Tòtils, amb Oriol Mogas i Lola Monés. Cada divendres de 3 a 4 al Prat Ràdio. Lo nostre era tan sexy i sensible, aquella veu tan no tan indescriptible. No sé, xori, crec que m'he posat trista. No sé, xori, per tu sóc invisible. Fa temps que sóc el shadow, sóc immadura, deixo el meu amor de lado. Bon dia, Oriol! Bona tarda, Lola. Què tal, com estàs? Molt bé, m'ha agradat molt que per referència posis la cançó al mòbil. És que així més o menys ens podíem començar a ubicar. 20è programa. Sí, primer Segona programa, desena. Primer programa després de 19. Home, clar. Número 20. Número Olmo. M'he trabat parlant. Ben dit. Bon número 20. Sí. És que ho estava pensant perquè sempre que fem una xifra així, en plan 10, 20, ja està. Sí, fins ara. Sí, clar, amb 10 era Messi. Ja, ara és Olmo. 2 vegades Messi o Dani Olmo. És sempre veritat. penso... Messi elevat a 2. Messi al quadrat. Bueno, tampoc, no? No, pensaria 10 per 10. Seria 100, clar. Bueno, dona igual. Pel programa 100, Messi al quadrat. Em sembla bé. I així ho estava pensant i dic, hòstia, és que 20 programes sembla que no hem fet res, però és que portem des del setembre, que són 5 mesos gairebé, saps? En sèrio? Setembre, octubre, novembre, desembre, gener. Uau, estic flipant ara mateix. Clar, és que el dissabte és febrer ja. Uau, ha passat molt ràpid. Sí. Bueno, entrem ja a secció setmanal, si et sembla, que avui crec que hi ha temes a debatre. Últimament hi ha molts temes a debatre. Sí, és més, avui hi ha tants temes a debatre que la secció que tenim preparada de culturetes, o sigui, de culturetes no. Dels catalans fan coses. Ja veurem si ens dona temps de... Sí, potser ens la patillem. Però bueno, per començar, hem d'anomenar el desnonament que va passar aquest dimarts passat, al casal, o no sé ben bé què és, l'antiga Massana. Sempre ens passa el mateix, no ens informem del tot. Però bueno, era un centre ocupat on hi havia gent en situació de vulnerabilitat i tot plegat. I l'Ajuntament de Barcelona va decidir que l'havíem de desnonar, segons ells, amb resolució judicial, però en cap moment es va avisar a l'antiga Massana. Això què va comportar? Gent manifestant-se en contra d'aquest desnonament i, com no, el govern, en aquest cas de Barcelona, enviant la policia a fotre hòsties a tothom. Un cop més. Esport olímpic gairebé podria ser, no? El què? Hòsties, que la policia fotent hòsties podria ser gairebé patrimoni nacional. És que ho sembla, ja. A més, el fort és que quan ho van com anunciar com havia anat tot, van dir que havia sigut desnonada sense incidents, no sé què, sense gaires dificultats, i després veus gent amb ferides sagnant, no sé què, veus fotos de la policia fotent porres, o sigui, porrazos, què dius? O sigui, aquí és com que hi ha dos temes a debatre. Primer, fins a quin punt és legal o moral, perquè aquí jo no sé de legalitat, desnonar un espai sense avisar aquest espai, i l'altre. O sigui, perquè clar, els altres cops que la policia ha fotut zorrazos, venia d'Espanya, aquella policia. Bueno, No? hi ha cops que també ve d'aquí, eh? Sí, però, o sigui... Ara governa el PSC, Lola. Ja, clar, per això deia, o sigui, com... Que ja no estem... És que no estem salvats de res, saps? No. És que a mi em va sorprendre molt veure la Guàrdia Urbana. Hòstia, sí que és fort. És que crec que era la Guàrdia Urbana. Si la policia del Prat comença a fotre porrazos, saps? Que potser aquí estic fent una fake news, però com a molt eren els Mossos. Que a veure, que tampoc... Aquí no cregueu jo que ara sóc una fidel defensora dels Mossos. De fet, va ser el contrari. Però, no sé, a mi va ser una mostra de que la societat no està anant pel bon camí. I que es veu que a Barcelona, aquest últim any, han hagut més desnonaments que a la resta d'Espanya. O sigui, crec que ha sigut la capital amb més desnonaments de l'any que la resta de l'estat. O sigui, ens hem de plantejar moltes coses. Després surt l'Àlex Tous. Pel tema habitatge, no? Sí, pel tema habitatge, tot. Que és que des d'aquí anem a recordar
Una cosa és ocupa amb C i l'altra cosa és ocupa amb K. Ocupa amb C, és a dir, gairebé mai, és tota aquesta gent, tot aquest bulo de que la gent t'ocuparà la teva segona propietat on vas un cop a l'any, perquè tu utilitzes, entre cometes, i et trobaran la casa. Normalment, els ocupes no ocupen la casa d'una persona que s'ha anat de vacances i t'ocupen la casa. No és així. La majoria d'habitatges sense gent són habitatges dels bancs, però que no són propietats de ningú. I que aquesta gent els ocupa perquè realment no tenen on viure. Rotllo, i no fan mal a ningú. És que, literalment, llavors, clar, no pot és que... fotre 5 lloguers de 3.000 euros al mes. És que, macho... Quan el salari mínim que ha pujat 50 euros, Lola. Uf, Uau. festa. Festa, madre mía. És que, clar... Ara és 1.100 i no sé, no arriba als 1.200 euros al mes. És una vergonya. De veritat, la gent crec que abans de parlar de l'ocupació hauria de llegir molt més, informar-se molt més i treure's aquest neguit de veritat, perquè te'n vagis una setmana de vacances, un mes, 3 mesos, ningú t'ocuparà la casa. No, és més probable que t'ho trobi. Clar. I ja està. Però Perquè sí. si algú, en plan, si tu marxes al cap de setmana, si t'entren a casa, és, no sé com es diu en català la paraula, allanamiento de morada. No, jo tampoc ho sé. No és, o sigui, no compta com a... Mira, és que m'he de viure amb molta ràbia, perquè a més el que ens fan és que les classes obreres, la gent de classe obrera, siguem la que ens fa més por que ens ocupin. Saps? Ja. Ens fa més por nosaltres que els rics, que tenen 30.000 sistemes de vigilància. Li fa més por a una persona normal que té un pis, potser surt... De 80 metres quadrats, Potser surt... no sé ni el que és. Que sé, potser surt un cap de setmana, 2 setmanes de vacances, Literal. que el pitjor que li pot passar és una putada que és que et robin, vendrien a robar, i no li fa por a una persona que té 50 propietats perquè les té totes amb seguro i amb vigilància. I vigilàncies. Però és que no és cert. Però jo això és el que fan més ràbia. Però bueno, què li farem? També aquest divendres, o sigui, quan està sortint el programa en directe, pel matí, el que per nosaltres és demà, hi ha el desnonament de la casa Ursuala a Barcelona, i el sindicat d'habitatge, no sé ben bé com es diu. Doncs que fa ja molt de temps que estan fent una crida a anar-hi demà a intentar evitar el desnonament, la veritat. Perquè el volen vendre, o sigui, com el volen acabar de comprar tot per fer pisos turístics. Literalment se'ns està fent fora de casa pels turistes. Wow. O sigui, de fet, bueno, crec que ho he posat més endavant, però és que va relacionat. Fades i la Maria Jaume treballaran una cançó que va sobre això. Que tourists go home. Hosti. O sigui, com a mínim, és que ja no és tourists go home, és tourists no ens feu fora de casa nostra. És que és molt heavy. Bueno, això era a Barcelona, el dia que arriba al Prat ja... No sé, mon pare l'altre dia em va explicar que van a la policia, a serveis socials, no sé què van a fer. I que es va trobar una noia, una dona, que l'havien fet fora de casa amb 2 fills. Aquí al Prat. Uau, sí que és fort. O sigui, rotllo, no està tan lluny de nosaltres. Bueno, aquest pis segurament tindrà una utilitat molt més útil que una mare amb 2 fills. Segurament estarà buit Durant molt de temps, o es farà un Airbnb perquè vinguin francesos, alemanys Exacte. a passar els dies i a tocar els nassos del Prat de tota la vida. De veritat és una situació tan trista. O sigui, que el dret a l'habitatge no sigui un dret fonamental és molt trist. Ja. També tenint en compte que no hi ha figures polítiques o partits polítics que el defensin com fermament. La CUP, però és que la CUP no ho està fent bé. La CUP sembla que no vulgui entrar a governar, la veritat. Ja. Saps? Però jo... Està sumar que sí, que vale, que ponen post d'Instagram, però que està el govern tampoc és que... Ja. Però bueno, si vols, deixem aquest tema calent i passem un altre que és encara més calent. És que tot va en contra del proletariat, val? O sigui, sembla que s'hagin posat d'acord totes les potències i en aquest cas la Renfe va decidir que deixava d'emetre l'abono cultural,
L'abono hòstia, vaya mix, l'abono de la Renfe aquest que pagues cada 3-4 mesos 10 euros i si fas més de 16 viatges te'l tornen. Que això a mi m'ha salvat la vida durant 3 anys de carrera que vaig amb tren a la uni i no m'he de pagar la T-mobilitat cada cop. Pues què passa? Que També val, la T-mobilitat, la T jove això, valia 40 euros. 70 pavos. Clar, però la van rebaixar A 40. a 40, 45, no ho sé. Els 3 Igualment és mesos. bastant, Igualment és molt per un transport públic. Recordem-ho, si us plau. I ara I a ho tornen més, a pujar. que el transport públic, em dius, és que mira, vas... O sigui, va perfecte. No, és que a sobre et menges 3 El hores. tren va perfecte. Les freqüències són exquisites. O sigui, és un servei... No et fan esperar gairebé mai. Dius, bueno, escolta, Canet, paguem, accés segura. paguem. Però clar, després vas amb cadira de rodes a agafar un tren al Prat i, hòstia, no val l'ascensor des És de que fa mon un pare any. no pot. És que mon pare, si vol agafar el tren, no pot. En context, mon pare va amb cadira de rodes. Però és que també la majoria de trens, rotllo d'estacions de tren, encara que siguin com a peu de terra o que l'ascensor vagi, la majoria no estan adaptades perquè una persona amb cadira de rodes de l'andana, o sigui, del que pugui pujar al tren i baixar. Per exemple, a Montcada i Reixac, Manresa, com aquella estació, has de saltar. Que a vegades jo veig àvies que les han de gairebé pujar. És que de veritat fa de mal veure. Dius, de veritat? I en cap moment, és que jo de veritat no entenc en quin moment hem decidit que això ens sembla normal. En quin moment se'ns fa normal esperar mitja hora perquè el tren de la Renfe s'ha quedat parat entre 2 vies, perquè no ve el tren, 1 hora de retras als llocs, que o sigui que ja els retrasos de la Renfe, tens un justificant de retras de la Renfe que te'l firmen, no necessiten ni comprovar que el tren ha anat malament perquè et creuen, perquè sempre va malament. És molt trist. Bueno, això va ser fa uns dies i ahir, dimecres, per vosaltres fa 2 dies, Junts doncs, va pactar amb la resta de partits que hi havia amb el PSOE. Amb PSOE i companyia i torna doncs, aquests descomptes al transport públic. També et dic, aquests descomptes haurien de ser el preu habitual pel que hem comentat. I realment no ofereixes un servei prou competitiu com per estar reclamant preus desorbitats perquè després te'n vas a Madrid i els preus són molt més barats. I mira saps que costa un viatge, que costa 10, que costa una T jove i és més barat. O sigui, tampoc... la Renfe no és un servei de luxe, saps? És un servei que utilitza de fet, és un servei precari. Sí, pel poc manteniment que té les infraestructures ferroviàries, que d'aquí venen moltes vegades les incidències. Si una línia té un manteniment pèssim, doncs, òbviament, es deteriora abans i poden passar les coses que passen cada dia. O sigui, la gent que agafa el trens que... I que això no és culpa, que sembla que sempre sigui culpa de la gent que roba el coure. És que això que passa un cop cada quant de temps. És que cada dia va malament la Renfe. Però també jo, o sigui... Hi ha persones que a vegades ho apunten que és molt cert i és com està el servei perquè un grup, una banda que vagi a robar coure es foti tota la línia a l'aire. Exacte, molt ben dit aquesta gent. És que, de veritat... És a dir, com està la línia perquè... I perquè ho robin tants cops. I perquè ho robin i tan fàcil. O sigui, s'han de plantejar moltes coses amb la Renfe. Que això no és un... no segueix. No, jo vaig a mirar si se m'escolta bé perquè no se m'escolti. Bueno, doncs estem parlant de com se'ns trepitja a les classes baixes i sobretot els col·lectius minoritaris o minoritzats. No minoritaris que siguin menys, sinó que se'ls ha fet com semblar menys. Trump ha arribat a les nostres vides un altre cop per decidir que en el primer mandat no la valia prou i que vol fer l'acte de su vida amb discursos fins i tot el que m'ha estat escoltant, de portar 11 milions de persones. Bueno, jo ho vaig dir fa poc. No ho vaig dir, ho vaig com posar per aquí. Això sembla com tornar a veure una mica el que va passar a
aquest país europeu a la dècada del 30. Digueu, Alemanya amb el nazisme. Espanya amb el franquisme. És que, de veritat, que hi ha vídeos de les primeres deportacions que s'han aprovat, de la gent pujant avions militars, ¿vale? Lligades de mans i de peus, amb cadenes, i rotllo, i que es veu que als Estats Units, quan tu deportes algú, has de pactar amb el país d'origen com la gestió com legal, no? Que els han amenaçat amb pujar als aranceles, que no sé ben bé què és, però veuen en el vídeo. Els arancels són com impostos per... De comerç, o Sí, o sigui que si Espanya importa productes als Estats Units, ha de pagar amb ells. Vale. Pues això ha amenaçat els països de Llatinoamèrica i altres de pujar-los molt perquè els hi deixin tornar tota aquesta gent. 11 milions de persones, recordem. Catalunya no té 11 milions de persones. Bueno, Té 8. Si és com si puguéssim Catalunya i encara més. O sigui, és molt heavy. I a més, rotllo que s'està veient que fins ara, quan volien deportar a gent migrada, les esglésies, les escoles i els centres de prevenció de violència de gènere on les dones podien anar com a sentir-se segures, eren espais com es diu? Com és el dels avions, que no és de nadie. Bueno, espais segurs, vale? Allà no et podien deportar. O sigui, tierra de nadie. Exacte. Si t'havien de deportar i entraves a una escola, entraves a una església o a un centre aquest de defensa cap a la violència de gènere, allà no podien entrar ni la policia, ni els militars, ni ningú que et volgués deportar. Era centre segur. Ara ja no. De fet, és que m'han sortit molts vídeos, vale? Cada vídeo fa més llàstima que l'anterior, que estan deportant, o sigui, estan agafant criatures dins de les escoles per deportar-les sense avisar les famílies. Perquè fins ara un menor, o sigui, una persona que havia nascut als Estats Units, encara que els seus pares fossin migrants, li donaven la nacionalitat estadounidenca, o com es digui. Però ja pel fet d'haver nascut als Estats Units eres d'allà. Ara ja no. Bueno, que és començar a tots els Sí, llocs. sí. Clar, doncs no, això tombat. Si els teus pares són migrants, tu has nascut als Estats Units, ets migrant. No tens papers, no tens dret a res i poden venir-te a buscar a l'escola i deportar-te. I separar-te de la teva família. Wow. Això és que, és que ja s'estan patillant els drets fonamentals del dret del menor. Sí, a mi, en el moment que es trepitja el tema dels menors, crec que són les línies vermelles de que tot el món hauria d'estar dient prou al tram. Que tot l'altre em sembla terrible, també. Però amb el tema menors, jo pensava que aquí aquest senyor tindria almenys mínima dignitat. Doncs no la té. I que a més, la dona del tram. Els avis del tram eren migrants. La història dels Estats Units són de persones migrants. Realment als Estats Units és una terra d'immigrants. És que, rotllo, Feli, què estàs fent? És negar la memòria històrica del país que habita. És molt boig. Perquè, sobretot, penses, vale, és un tio que ha fotut un cop d'estat, la gent l'ha votat. És que la gent ha votat. És que em va sortir a Twitter com una taula on igualava Hitler i Trump. I és que Hitler també se'l va votar. Saps? O sigui, i per mi Trump no està tan lluny d'acabar fent el que Hitler va fer. Home, si ja comença... Quants dies porta el govern? Sí, 2 setmanes o És que una. no porta res. I ja està portant a milions de persones. És una vergonya. Què hem de fer? Dir, hòstia, que bé que no els he posat a camps de concentració. I ha absuelto a tots els en l'assalto al Capitolio, tots els que rotllo de quan ell va ser substituït per el Biden, que van assaltar el Capitoli, la Casa Blanca i van liar la parda, que estaven tots com en processos judicials, els ha absuelto a tots, perquè clar, eren els seus seguidors. Però és la banda, són su banda. O sigui, Donald Trump és una persona que ha tingut, ha estat ha sigut un criminal, rotllo criminal no per robar, en plan, que té delictes imputats, saps? És que com ha d'estar també el sistema judicial amb el sistema polític dels Estats Units. Perquè És com el país podrit. Clar, però vull dir, perquè aquí a Espanya tu votes un partit, però imagina't que Vox entrés al govern. Com hi ha un Parlament, com tu votes un partit d'una persona, hi ha un Parlament de tots els partits que s'han votat segons, més representants o menys segons el nombre de votacions, és com que per decidir coses s'han de votar al Parlament, s'han de decidir, hi ha equilibri. Saps? El Trump diu missa
i es fa missa. Saps? Com planteges un sistema polític així? És que és literalment una dictadura gairebé. Bueno, com podeu comprovar, la política m'estressa molt. Sí, perquè els 3 temes que hem tocat al CEO, els 3 superguais. Superdivertits. Però és que crec que també està bé que rotllo. Em fa ràbia perquè és com que al final nosaltres vam plantejar aquesta secció des de la diversió i últimament no ho està sent. No ens estem divertint. Gens. Però crec que seria molt hipòcrita si no ho comentéssim. Saps que sí va ser divertit, Oriol? El què? Em veu fer un aniversari sorpresa! Sabi que jo la setmana passada em vaig enfadar amb la Carlota. Em vaig muntar un pollo perquè pensava que no faria un aniversari sorpresa. Després d'haver-me estat il·lusionant durant 2 mesos. I sonarà molt de nena petita, per això que estic dient, però la gent que em coneix sap que em costa molt creure amb les coses, o sigui, no creure amb les coses, però com que m'ho crec tot. Llavors, jo pensava que s'havia jugat amb la meva innocència. I no, és que em vaig precipitar i em vaig enfadar una setmana abans del meu aniversari. Clar, és que tothom pensava això, o sigui, bueno, et pots enfadar quan hagi passat, però encara no saps si tens l'aniversari o no. Clar, però ningú em va dir aquest argument. Ningú me'l va dir. Com, falta una setmana pel teu cumple, espera't. Ja, però és que potser això et donava temps a... He fet una cosa, no t'enfadis encara. La cosa és que és sorpresa. No ho hagués pillat igualment, jo crec, Bueno, però... Bueno, no passa res. O sigui, vaig arribar parlant amb la Carlota, vaig arribar a la conclusió, bueno, hi ha més gent, que no soc una persona... O sigui, jo no sé per què volia tenir un aniversari sorpresa, que em va encantar, és mi todo, m'encanta organitzar aniversaris sorpreses, però crec que soc una persona no feta per aniversaris sorpreses. Perquè jo em moro de l'ansietat de no estar organitzant, de no saber si hi haurà alguna cosa, si no, saps? No estic feta per les sorpreses. Però jo crec directament. Bueno, últim aniversari sorpresa de la Lola. La gent que va anar, esperem que l'hagi dit. Sí, no. O sigui, us estimo molt, són les millors coses del meu cor. I ara, després d'haver-nos queixat durant 20 minuts, doncs passem a Musical Lovers per una mica d'alegria. El primer que tenim apuntat és la nova cançó de Bruno Mars, que el nom és que no el pronunciaré perquè és en anglès i el meu anglès no és gaire bo. Realment no és perquè hagi tret una cançó que ho teníem apuntat, és més perquè aquest home ja s'ha passat la música. O sigui, ara ja s'ha completat el joc i està fent com missions secundàries. Si mires les cançons que ha tret aquest any, ha fet una Flow 70s amb la Lady Gaga, una de pop barra K-pop amb la Rosé, que és una ex de Blackpink, és un grup de K-pop, sí. I ara ha fet una amb una rapera americana. Jo crec que aquest home ja ho ha fet tot, ja ha dit. Sí, literalment. O sigui, ara soc està fent, milionari. Ara faig el que em surti de... Exacte. Anem a gaudir de fer cançons random. Però és com... Vaig a demostrar que tots els estils literalment em queden bé, tots. Sense excepció, tot. Està bé. Sí, em sembla fantàstic i impressionant, la veritat. Tant de bo nosaltres algun dia poder conviure així de tranquils. Ja, ojalà, sí. Però bueno. No passa res. Per altra banda, ho vam comentar la setmana passada, però ara ja ho podem confirmar 100%, Stay Homes se'n van a la seva home. Això ara, és broma de l'Oriol. Soc molt graciós, com podem veure, i sí, va haver l'últim concert de Stay Homes, al qual, pues, la gent estava com... O sigui, la gent està trista. Ja, però jo trobo que se li ha donat poc bombo, això. Sí, no? O sigui és com un dels grups més importants de parlar catalana. És que saps què passa? Que jo crec que van fer el seu boom post-pandèmia i des del 2022 el boom el van fer altres grups. Van tenir 2 anys de vida, saps? Com realment no han sigut tan boom a nivell Catalunya, perquè com també han fet moltes cançons en castellà, alguna en anglès o barrejant amb l'anglès, jo crec que s'han quedat més en un petit comitè, potser. Ja, no sé. És que pensa que els Tallets ho van acaparar tot, o que amb el seu nou grup, nou disc també, saps? O sigui, com, si vas fent enrere penses, quin és l'últim disc de Stay Homes? Van treure un... Agua, a mi em sona Agua. Però és que jo crec que hi ha un altre després. Aigües del Prat. Que ens promocioni. Patrocina aquest espai. Això, llavors jo crec que... Però em sorprèn perquè jo el segueixo a Instagram. Ni que sigui algun d'ells el segueixo i no vaig veure promo en cap moment.
Ja, ha passat com... O sigui, potser és que nosaltres vivim desconnectats i realment sé que ha tingut molt de bombo, Podria però ser. és que jo em vaig enterar de potre. Ja, quan vam veure el post, que jo vaig veure del Rai, del guitarrista. Bueno, no sabem què ha passat amb Stay Homes, què li farem? Sí, van treure un disc que es deia com Casa, o alguna així, que l'emoticono, o sigui, la portada era una casa. Tenen alguna cançó xula en aquell disc. No sé. Bueno, com hem dit anteriorment, si no és que aquella part del programa l'hem hagut d'esborrar per problemes tècnics, Problemes tècnics. no passa res. La Maria Jaume i Fades trauran una nova cançó conjunta, si és que no l'han tret ja, que no estic segura, que es diu, no sé si es diu Tourist Go Home, però va sobre això, almenys. Ho podem buscar, no? La Maria Jaume ja és amiga nostra. Que ja... Primera convidada. Has de dir, la Maria Jaume, que ja ha estat en aquest programa... Exacte, per això. Segona, clar, primera convidada, segona entrevista. Sí, segona entrevista. I Fades, que tant de bo vinguessin algun dia, perquè de veritat són Treguis la canya, Lola. tot lo maricón que hi ha a Catalunya, ho representen, i a mi no hi ha res que m'agradi més. O sigui... La Lola ha dit la M paraula. No, però jo tinc el gay pass, o com es digui. La M-word pass. Sí, jo puc dir-ho. Però és que com a cosa, o sigui, maricona en el bon sentit, saps? Si ho digués jo, t'enfadaries? Crec que potser si ho diguessis aquí a la ràdio sí, però quan m'ho dius a mi no, perquè et dono el privilegi de dir-ho. O sigui, com que et dono el friend pass de dir aquestes coses. Però a la ràdio, on la gent no sap que tenim com aquest codi entre nosaltres, ho podria malentendre. Ara puc dir la M paraula fora de la ràdio. No, he fet una cerca ràpida d'un minut a Instagram i efectivament no està el nom de la cançó. No està el nom, no? Vale. Però això, o sigui, és que m'encanta la performance de Fades, de veritat. O sigui... I, de fet, la Wineta també trauran la cançó Fatal, Fatal, però no sé quan la treu, que jo avui vaig a un concert seu amb la Júlia i espero que la canti, perquè a mi el TikTok m'ha agradat. Fatal, fatal. Faràs el... Jo no em vull enamorar. El TikTok de Policia de la Moda en vivo? Oh, seria xulíssim. Seria molt xulo. A mi el que em fa por és espantar-me quan vagi al concert de la Wineta. Per què? Perquè la seva performance és molt expressiva i a mi totes les coses molt expressives de primera m'espanten. Com que les he de processar. Saps? I això, però bueno, crec que pot ser molt xulo. Rotllo, també les performances a mi em xoquen, però m'agraden bastant, llavors. Lola, quina seria la teva reacció si enmig del concert de la Wineta surt la Muixca? Me muero. A mi és que és un concert gratis, saps? Rotllo, no he ni pagat per veure-la, sí. Sí. Llavors, seria veure la Muixca gratis. Pagaries una entrada de 20 euros si t'asseguressin que surt la Muixca? No, ja vaig pagar 30 euros per anar a veure la Muixca al Palauet Sant Jordi, no sé com es diu, al Club Sant Jordi Club. Sant Jordi Club. Sí, al febrer crec que és. O sigui, ja està. Ja no pagues més. Ja no pago 30 més. 30 euros pressupost màxim a l'any per la Muixca. Exacte, 100%. I de música poc més, la veritat. Sí, segurament, o sigui, quan diem de música poc més, als programes segurament hi han hagut 3 àlbums, s'ha separat un grup, s'ha format un altre, s'han trencat rècords mundials al món de la música, però és poc més no ens entarem. al nostre voltant, Sí. clar. De fet, és que estic mirant l'Spotify i és que a mi no em surt res nou tampoc. O sigui, com novetats de gent que jo escolti o de grups així com molt famosos, no m'ha sortit res nou, llavors. De moment, ens quedarem així. Sí, I passarem a En Fora de Joc, una de les nostres seccions preferides, on sempre parlem molt sense saber de res, i sempre hi ha molta cosa òbviament. La primera, campiones d'Europa. Supercampiones d'Europa. d'Espanya. Això, perdoneu. M'equivoco No hi ha amb Espanya. Supercopa Europea Femenina. En el cap em costa Espanya i Europa. em costa. Bueno, vam fer un molt bon partit. Va ser contra el Madrid, oi? Va ser contra el Madrid, un les 0-5. o No, sigui- 5-0, perquè juguen de locals. Que de fet això va crear una polèmica. Bueno, primer parlem del partit i després de la polèmica. Jo m'he vist molts vídeos, no em vaig poder veure el partit, Jo, més o menys, perquè també era la final del Open d'Austràlia. però m'he vist molts TikToks on explicaven que com lo malament del plantejament del partit de part del Real Madrid, com es veu que la banda dreta com que estava molt fluixa i que es veu que les jugadores del Barça, quan els hi van entrevistar en acabar el partit, van dir que van veure que tots els forats per la banda dreta i que van apretar allà a tope. Home, i la banda dreta
hi ha certs jugadors, hi ha una jugadora que no sé si us sona, que es diu Caroline Graham Hansen. Que és que si li deixes... És que és obrir-li la porta i que la portera surti de la porteria i dir, vinga, tira directe. No, a més que hi ha una jugadora del Madrid que pateix molt amb Graham Hansen, que és la Olga Carmona. I bueno, va tornar... És la capitana, no? Sí. Diguéssim que va tornar a estirar-se al terra per culpa de la Graham, no? Va tornar a fer una migdiadeta. Ja va sumant. És que em cauen tan malament les del Madrid. No totes, les públiques. Si les que són més... les més cares reconeixibles. Bueno, les cares del Madrid. Sí, exacte. Si les cares del Madrid em cauen fatal. El Madrid. Sí. Com quan, ara sí, a la polèmica, quan van dir que... no, és que el Barça es cuí quan entrena, com fent-les deixar com de pijilles, així com de xulites, i va sortir la Ona Batlle i també el... com es diu? Pere Romeu i la Gata Coll dient que els van xapar la boca perquè els van dir es cull l'horari d'entreno les guanyadores de Copa i Lliga. I sense dir res més van quedar dignes i ja està. Però és que a mi, com es diu l'entrenador del Madrid? Toril? Que es diu Toril? Algo així. O sigui, el fet abans de la final ja està posant excuses. Ja estan justificant de que perdràs. És que ja no vas amb un bon pensament. No, però a part de que no vas amb un bon pensament tu, les jugadores... Clar, o sigui, bon pensament... El teu entrenador ja està també, com fotent excuses perquè perdràs. Fotre un coixí a la derrota, doncs tu què has de dir? Vale, doncs perdrem, doncs no ens presentem. Ja. Mira, i a més el que va dir la Gata Coll, elles s'havien de desplaçar fins a Madrid, no dormir a ser casa, no menjar amb la seva gent, moltes coses. És el que va dir, que vinguin elles a entrenar primer i elles menjant a casa seva. Exacte. Bueno, s'ha de dir que en general exigim molt més nivell a les lligues espanyoles. Més nivell, més inversió, més professionalització. Clar, més nivell, vull dir, més nivell, o sigui, en perquè això. Perquè hi ha grans jugadores que estan a la Lliga Espanyola... Que se'n van. És que se'n van a l'Anglaterra. I de sobte són, vamos, pues bueno, si tenen les eines per explotar el seu potencial... Exacte. O sigui, i no pot ser que no hi hagi equip que guanyi el Barça. O sigui, com que en tot l'estat espanyol no hi hagi ni un equip que li faci realment d'arribar al Barça. O sigui, vol dir que el Barça són superbones i no els hi desmereixerem lo bones que són les nuestros cariños. Però és que també s'ha de dir que és que, clar, si els altres clubs no inverteixen bé, no creen l'estructura necessària i correcta, és que mai guanyaran el Barça a Espanya. Però bueno, mentrestant, com la Gata Coll, pues estarà avorrit totes les competicions europees. Pensant si ha tancat la porta de casa o no. Pensant si s'ha deixat el forn encès. Més coses del Barça, sonen Ingrid Engen i Keira Walsh, que se'n van a dos equips. Ha despertat molta polèmica, sobretot primer en primera instància per com van celebrar el títol, bueno, com no van celebrar el títol. Ja. A la celebració amb cara sèria, sense celebrar el títol. Molta gent diu, bueno, és que tu no l'has de dir a ningú com ha de celebrar. Bueno, jo crec que celebrar el títol és una mica com mostrar el teu suport a l'equip i... Potser tenien un mal dia. Home, però no contrarresta tot el mal dia que han tingut guanyar una Supercopa. No sabem quin mal dia han tingut. Ja, però bueno, no sé. I, bueno, arrel d'això, pues, la gent va començar a teoritzar que se'n va, que no se'n va. Ens separarien a les nostres lesbianes. Sí, la Mapi León i la Engen segurament es separin. No. A nivell futbolístic. Ja, però no. No, em puc posar a plorar. Ho són tot per mi, els seus Instagrams. Jo veure que han anat juntes amb la família a visitar el poble de Catalunya, que han anat a un restaurant, ho són tot per mi. Són les mares de Catalunya. Pues la Ingrid Engen, ho sento, però passarà està al nivell de Figo gairebé perquè se'n va a l'Olímpic de Lyon. De qui has dit? Sona de Figo, el que se'n va anar al Madrid, que estava al Barça. Vale. L'Olímpic de Lyon, per la gent que no coneixeu tant com el Lore del femení, o sigui, és com si s'anés al Madrid, literalment. O sigui, són les nostres enemigues. I la Keira Walsh, òbviament se'n va a la Lliga Anglesa, però se'n va al Chelsea. Sí. He vist això. He vist uns edits. D'elles com quedarien amb l'uniforme. És com si
posem que Engen i Walsh són homes, estan al primer equip, i se'n va la Engen al Madrid i la Walsh se'n va al PSG. És això. Literalment. Jo sento això ara mateix. Jo per això és que jo no vull que marxin. Home, i és una putada perquè... La Walsh me la pela més, sincerament. Home, a mi no, perquè és una bona central. Vale, sí. Jo ja estic parlant a nivell, al meu lore de les jugadores. Però, o sigui, com que penso, vale, és bona central, es pot canviar per una altra bona central. Que no dic que sigui així 100%. Però, no sé, jo també sento que no l'he vist tant últimament. Llavors, com que potser més igual per això. L'únic positiu que es pot treure és que hi haurà més minuts per la gent d'aquí. En plan, de Ja. casa, o sigui, de la Masia. Ja, això també és cert. Però és una putada que se'n vagin a meitat de temporada. O sigui, que almenys esperin fins a final Sí, de no? temporada. No sé. La Sandra Paños va estar tot un any de suplent de Catacoll i quan va acabar la temporada se'n va Va anar. No ens marxar. va fer la pírula de meitat de temporada anar-se. Espero que si han de Perquè, marxar s'esperin. Pues, jo he I que ho facin escollit bé, perquè que, la- que se'n anaven ja. Com es deia? Oixola? No, com es deia? Oixoala, no? Oixoala. També se'n van a meitat. Però o sigui, crec que el seu cas va ser diferent. Sí, però que vull dir que no... O sigui, em Perquè refereixo hi a que... havia com... O sigui, estava parlat, rotllo, que hi havia vale. substitució i tot. Vale, però també és com que no dona temps de fer un gran tancament. Saps, per exemple, a les que van marxar a final de temporada van fer un gran esdeveniment, no sé què, saps? Ja. Bueno, l'Aixola, tota la gent del club li té estima, Sí. i ella també, o sigui, I gairebé ella- que pot, o sigui, sempre que pot, que post el del Barça Barça- i Barça. Post que comenta the best, o sigui que... I va fer un text molt bonic quan se'n va anar, o sigui... Cert. No sé, no són les formes d'anar-se, la veritat. No, A més d'un club que ho has guanyat tot, tio. Que portes 2 anys seguits guanyant la Champions. és molt heavy. Posa-li sé. tercer. Pues a l'etar-se. 4? Parlant de gent que marxa, podem parlar de Pedri, per ser mal masculí, assegurat fins 2030. Moviment molt necessari. Pedri ho és tot. Ho és tot per Ho és nosaltres. tot. O sigui, Tenerife, nos tienes el corazón robado. és que O sigui... és una barbaritat de jugador, Pedri, O sigui, com controla el joc. Jo no entenc de futbol i és el típic que dius, buah, com juega este? I sembla que sàpigues de futbol. Sí, però perquè és que ho és tot. Ho és tot per nosaltres, també. Sí, és una gran notícia. A veure si Gavi també renova i sonava també l'Iñigo, que renovi, que també m'està agradant molt aquesta temporada. A mi sempre m'ha fet por l'Iñigo. Perquè és basco. No, ho vaig descobrir després que era basco. Però és com por en el sentit de... És el típica persona que m'he de posar a parlar amb ell i em faria por. Saps, com que m'imposa. Pues te pinta ser tope majo. Ja, però, o sigui, però com... Potser és per, jo què sé, com estèticament, l'alçada, la fisionomia de la cara... Saps? No és la seva actitud. És com... Que La seva aparença. Va amb el mullet. Que sí, però que de veritat, que a mi és una persona que jo el veig i penso és que no em sortirien 3 paraules decents, em faria Et por. cridarà. Mira, Sí. Però bueno, passem a parlar sorpresa més del Barça, 7-1 al València i ara que ja o sigui, estem parlant ja dels resultats, parlem també del 2-2 contra l'Atalanta de Champions. És una mica pues, un gran partit del Barça i un partit que, bueno, no jugava res, però... Pues, A veure, tampoc sé si gran 2-2. partit, Home, el 7-1 sí. La Lola, continua amb els tússits. Jo... Em refereixo al 2-2, al gran partit. Ah, el 2-2. No, és un gran partit. Bueno, i tampoc el vaig mirar, però pel que vaig llegir... O sigui, els 2 gols del Barça van estar bé. Sí que és home, veritat el que... de la Yamal és un golaç. És que no, saps que no me'n recordo. Sí, Recordo va la ser una sensació. A sobre va ser molt bonic perquè van participar Lewandowski, Rafinha i Va Lamine. ser el que Lamin va entrar directe a la porteria, també. Sí, que vale. va fer un gol ell mateix. Sí, que jo vaig... És veritat, jo vaig dir, hauria de valdre doble. Hòstia, és el xiste que faria jo. Bueno. Ha entrado, val doble. Sí, però s'ha de dir que l'Atalanta o Atlanta, és que no em sé el nom. Atalanta. Italianos. Pressionaven bastant. O sigui... Però o sigui, nosaltres ho vaig veure amb els del curs de Monis i vam parlar. O el Barça guanya i ens posem primer de Champions, o que es deixin guanyar i així que el Madrid queda fora. O sigui, com... Queda fora no, però com que l'Atalanta superava el Madrid. No sé, a mi m'ho van explicar i vaig dir, sí, doncs ens deixem perdre. No, la cosa era que el Madrid, si perdia el Barça... O sigui, si perdia el Barça, li perjudicava per no entrar al top 8, però igualment no va entrar. Ja, per això no ho he entès, per això és que ara ho estava dient i he dit, bueno, però si ja ha quedat fora del top 8. Ja. No ho sé. Bueno, la qüestió és que haurà de jugar a play-in.
En plan, realment a mi em dona igual, jo volia guanyar. Jo sempre vull guanyar. Jo també. I si és de 4 gols, de 7, de 6, Pues els que millor. siguin millor. I de fet, hem mirat les classificacions de la Champions. I això que es diu el play-in. Sí, el play. O sigui, estan noms com el Bayern, bueno, el Real Madrid, el City, quin més hem vist? El PSG. O sigui, t'imagines que s'eliminen entre ells? És que crec que al Madrid li podia tocar al City, no és broma. I fem fora un dels dos ja. I al PSG també li podia tocar... Bueno, és que la Champions està interessant, Hi ha molta gent que li agrada el format, però està molt interessant. O sigui, perquè és que és això. Un partit a vida o mort a aquestes altures de la temporada entre City i Madrid no existia abans. Guai, és que ho emociona més. Sí. Bueno. Què més? Home, ara ja entrem a la part on ens enfadem, Un altre cop. que és que Javier Tebas va posar en dubte la paraula de Valde. President de la Lliga. O sigui, Tebas, encara que no ho sembli, és el president de la Lliga Espanyola, ¿vale? No és el director President del del Madrid, Madrid. no és president del Madrid, ¿vale? No és un madrenista, no és un tribunero, és el president de la Lliga, ¿vale? Tenint això en compte, el senyor Tebas, doncs, parlant dels insults racistes que va rebre Valde al partit contra el Getafe, ha dit que, bueno, Que solo los escuchó él, que ¿no? es una cosa que solo escuchó él, que hay que verlo. Què s'ha de veure exactament? És un home blanc ric jutjant ell si hi ha racisme o no. És que de veritat... Però és que a mi el que més em molesta és per què hi ha aquest dubte contra el Barça o altres persones que denuncien insults racistes, però després amb el Madrid no. Ah, no, però perquè clar que al Madrid se'ls farà insults racistes perquè ells són els únics que pateixen racisme. Perquè després surten declaracions de la Liga, aparte de los que ha denunciado el jugador, ha detectado otros insultos racistas. Aquí no detecten res. Ja. Aquí només ho escolta el jugador. Què passa, que per ser víctima de racisme has de vestir de blanc? O què? Ja. Que, per cert, els germans William, de l'Atlético de Bilbao, van anar a la revuelta i el Broncano els hi va preguntar, com parlant sobre això, si havia de seguir fent la pregunta de què eres més machista o racista. Perquè es veu que li havia dit molta gent al Broncano que no l'havia de fer perquè com ridiculitzava el masclisme i el racisme, com restant l'importància, i els germans van dir que creien que no l'havia de fer. Rotllo com super ben argumentat, en plan, perquè com encara la societat potser no està preparada com per fer bromes sobre aquest tema. Després va sortir una sociòloga a dir pues jo crec que sí, perquè així fa reflexionar la gent, o sigui, com que realment es va crear debat, però... Però o sigui, la pregunta de eres més machista o racista, la fa en broma o en sèrio? Clar, depèn qui respongui. Saps? Depèn de la pregunta de la persona que li preguntis, O sigui, no? depèn de la resposta, queda com si és una broma o no. Saps? Hi ha gent que ho argumenta molt bé, hi ha gent que li fa reflexionar, hi ha gent que... I sí que diu, les dos. I hi ha gent que és que s'ho pren en broma. És que jo he vist que va ser meme. Jo he El vist què? en forma de meme, la pregunta aquesta. Pues no, hi ha gent que resposa en plan molt sèria. I clar, llavors, molta gent li ha dit el fet de que eres més racista o machista, que sigui meme, no està bé, Ja. saps? Bueno, és que com estàvem parlant com del racisme en el futbol i tal, és que ho van explicar molt bé, jo no me'n recordo què van dir. Pero vaig Que pensar, vinguin els ole mis tòtils niños, i ho expliquin porfa, en nosotros, basc. si hace falta, os hablamos en castellano, no pasa nada. O aprendemos vasco. Solo para vosotros, de veritat. O sigui, De veritat, de la bona. de la bona. Buah, ens costaria, Tot un programa, ja no dic en basc, dic en castellà. Sí. seria Buah, seria molaria molt fer graciós. un programa en catanyol, o sigui, una paraula en castellà, una paraula en català. No. Al minut, curtcircuit i la palmem. Sí. Bueno, acabem No. aquest en fora de Va en joc. contra dels valors de l'ideari dels tòtils. Acabem aquest fora de joc Sí. bueno, amb més coses que ens van enfadar. Marca el millor diari d'esports. Segons ells, el diario de todas las aficiones. Va fer un titular que de veritat és que quan m'ho va dir l'Oriol... Dos titulars. Ah, dos Un titulars. el Vale. El de la dreta és en la mitja part i el de l'esquerra Vale. és el de la crònica del partit. Vale, que jo quan l'Oriol m'ho va dir literalment vaig dir, puta broma, rotllo, m'estàs Està prenent el apuntat pèl. amb majúscules Sí. a l'esquerra. Això que acabo de dir. Primer titular, A la mitja part, el de la dreta? la AEMET. No, aquest és el de la crònica. Ah, vale, mitja part. El Valencia no sale del fango.
Per final, Oriol, digue'l tu. La EMET no detectó al huracán Barça. De veritat, quins poca vergonyes. Espera, anem a dir... Jaime Rincón, ¿para qué vas a escribir el Valencia no sale del fango? ¿De qué fango te estás I refiriendo? Fernando Carnerero. Hòstia, em costa, Fernando Carnerero. Carnerero. Per què ho va escriure Què huracán? això? Què huracán? Què EMET? De veritat, O sigui, no, és que quins poca vergonyes, Oriol. No sé, no coneixeu gent de València que potser han tingut famílies que s'han mort, ofegats. O que han perdut del fango, tota la casa. O de Del la dana huracán. que la EMET, bueno, sí que detectó. Que, Sí, va ser el president qui no la va detectar. vale, o sigui, en sèrio? Aquest és el nivell periodístic del nostre país? A més, que és que ja no és només que estàs insultant a tot el poble valencià. T'estàs enfotent? T'estàs enfotent. I a més, rotllo, estàs atacant directament un equip. O sigui, que és el que a ells sembla l'únic que els importa, el futbol. O sigui, estàs atacant directament a un equip i després estàs atacant tota una situació catastròfica, recordem, per culpa de negligències polítiques, mai deixem de dir això, Mazón dimissió. on es va morir gent. O sigui, és que en quin moment fas una broma d'una cosa així de freda, rotllo, on que no ha passat ni un any, que no ets ni de València, saps? Que no tens, és que no hi ha cap argument per justificar-ho. Mira, Marca. Marca el diario de todas las aficiones. Pues toma aficiones. Sembla Mira, que és el diario del Madrid. Radio Prat, el Prat Ràdio, perdó, ho fa molt bé perquè aquí té molts diaris d'esports i sabeu quin no té? Marca. Pues ningú el llegiria i el tiraria a la paperera cada Exacte. dia. Bueno, cada dijous. Bueno, En fi, Dufi, passem a culturetes setmanals. que així ens alegrem Ens una anem mica. a relaxar una mica. Sí. Bueno, la Amb pel·li la- que amb la- fan al Capri aquest cap de setmana... Ens anem a relaxar una mica. La pel·li i el Capri, entre parèntesis, la Lola ha posat mierdón. És la de Polican, val? Jo Té l'altre com dia... estilo Snoopy, no? Sí, és una mica així, dibuixos animats i el Snoopy. És que l'altre dia, quan vaig anar a veure no sé quina pel·li, no me'n recordo, van ficar el tràiler, I no et va agradar. és un home policia i un gos Que la policia palmen i fan un Frankenstein. No, però és que un la palma del cap. O sigui, a un només li sobreviu el cap i a l'altre el cos. El cos humà i el cap de gos. Llavors els ajunten. I llavors és Polican. És que no té cap, o sigui, no té cap argument aquella Mira, és pel·li. una pel·li de dibuixos animats. Però una cosa, de veritat... No, és que tu no has vist el tràiler. Jo sí que l'he vist. Crec que quan vaig anar a veure Sonic la van ficar. Jo sí que l'he vist, el tràiler. I què vas pensar? És que, Oriol, una pel·li més d'animació. però dolenta. Dolenta. No és Sonic. No és... jo què sé. Home, ja sé que no és Robot Salvaje del Revés 2, però bueno, jo què sé, perquè els nens s'entretenguin. Si segurament un nen petit veurà i dirà hola, que graciós, si em moro em poden ajuntar amb el meu gat. Jo també ho vaig pensar. Però si era possible. La Lola és una nena més. Però a mi em va semblar un mierdon. D'argument, de torre, jo no vaig entendre el tràiler. Bueno, suposo que ja és una pel·li que no està feta per mi. Crec que això és una mostra que m'estic fent gran, per fi. No, però a vegades, a vegades no, en teoria totes les pel·lis infantils com que les fan aposta perquè siguin entretenides per la gent gran, perquè quan tu veus amb els teus fills No t'avorreixis. no t'avorreixis. Val, però jo crec que hi ha pel·lis infantils més genèriques i d'altres més concretes. Home, Policlan, aquest, Polican, Policlin, Policlin. és més per nens que per adults, jo crec. Ni que sigui el tràiler. Si no hem vist la Després pel·li. t'imagines un pel·liculón i està nominada als Oscars l'any que ve, a millor No pel·li passarà. d'animació. Bueno, més coses. Concert de la capsa. Ho vas investigar al final? No, Bueno, hi ha concert a la ja capsa. comença la capsa. Xafardegeu, Crec que mireu. era dissabte, de 10 a 2, hi havia diversos artistes, o sigui que agafeu entrada, si sou del Prat teniu la Mireia i... De la Black Duck i 31. Helena. Ah, doncs no, és avui. Pues Quan jo- esteu escoltant. Pues agafeu l'entrada, corrent, si no... I Helena Setien. Esteu escoltant això i ja estàs en el concert. Entreu Exacte. irrompiu a la capsa ara mateix. Aneu Amb els tòtils rapidíssim. a tot volum, a veure què tot passa. volum. Bueno, Si aneu a la capsa amb els tòtils a tot volum, us deixen entrar gratis, ho sabíeu? sí, no és boló. No és bulo, és 100% real. Sí. Més coses, Oriol. El dilluns.
missatge de la capsa. No podeu anar dient aquestes coses. Va. 3 persones van entrar amb els toters a tot volum i ens van exigir una entrada gratis. M'encantaria. M'encantaria. Això que anem a diària, Sí? ho estem avisant des de fa diversos programes, i és Sí. que el 4 de febrer a les 3 es presenta la nova temporada de l'Artesà de febrer a maig. I les entrades volen. Sí, de fet les entrades... Ah, no. Ui, aquí hi ha hagut un traspapeleo. Les entrades surten el 4 de febrer a les 3, ¿vale? Que estava mal apuntat, o sigui, m'he confós jo. No passa res, Oriol. Perquè surten la setmana que ve. Aleshores, dimarts, a les 3, tothom a la pàgina web de l'Artesà perquè Perquè és que vola molt. Vola. I hi ha hores xules. Crec que la presentació és el 2 de febrer, que és el diumenge, a la sala gran de l'Artesà, Vale, i després i obren... després al 4, a les 3, pues, treure les entrades. Vale. Cultura al Prat, nois. Sí, Cultura al sempre. Prat. Després, això no és exclusivament d'aquest cap de setmana, però hi ha visites guiades al CRAM doncs, per veure El Centre de Recerca d'Animals d'Animals Marítims. que està molt guai perquè tothom recordem els noms de les tortugues. 4x4. El 4x4, el que era ciego, no? Que li faltava amunt. Però està molt bé per veure el treball que fa aquest centre i la importància que té amb la preservació de la fauna marina, que sent un poble costaner com el Prat, doncs és important cuidar la biodiversitat i la fauna i la flora del nostre entorn. Sí. Més coses... Una mica de concerts que us venim a anunciar fora del Prat. Fora del Prat. Per primer cop... Per primer cop als Tòtils. Per començar, Pau Vallvé, a Esparreguera, el 8 de febrer. Les entrades, pues, crec que valien de 5 a 15 euros, de 15 està a molt bé. 20. Està bé. El proper cap de setmana. També Fades, que us hem estat parlant abans, el 26 de febrer, a la sala Razmataz 3. I també al febrer, o l'1 de març, no estic segura ara, ho he apuntat una mica a potxo, el Dani Sixi i el Izkit a la nau 21, hosti, de veritat, jo lo de llegir em costa, a la nau B1 de Granollers també fan un concert, així grups que no són tan mainstream ni tan grans, està bé anunciar-los. Següent concert de Weekend. T'imagines? No. Després, coses gratis. Sí. Tenim coses gratis. No us heu de gastar diners per gaudir de la cultura. Aquest diumenge, com el primer diumenge cada mes, els museus a Barcelona són gratuïts. Podeu anar al Manac, podeu anar al MACBA, podeu anar, jo què sé, On sigui. al Museu de la Xocolata, no sé si... Ojalà fos gratis al Museu de la Xocolata de Barcelona. Bof. O el I donessin d'aquí, xocolata el de la gratis. noia, El de la noia. com es diu? La noia, com es diu el poble? Bueno, no em surt, però tenen la fàbrica de xocolata, una molt famosa. Bueno, dona igual, Que fos gratis també, allò. també. I aquí al Baix Llobregat també tenim una fàbrica de xocolata. La Nutrexpa. No ho sé, però hi ha un poble... No, la Nutrexpa és la conya crec que perquè és és la de Colacao, però crec crec que no és està ni al baix. Esplugues, crec que és, o així, o a Viladecans. Podríem fer una visita a la fàbrica de xocolata, Lola. Sí. Estaria divertit. La cosa és que l'olor de xocolata fa pudor. Ja, en plan, si és molt intens, No és agradable. l'olor de fàbrica de xocolata no és l'olor que t'esperes a No. cacao. Exacte. Bueno, també hi ha 8.500 entrades gratis el primer diumenge de cada mes. Ah, no, No. m'he anat de línia. 8.500 entrades gratis per la Sagrada Família, per Santa Eulàlia, per Sí, visitar-la. crec que és un sorteig. A veure, entrem. Crec que és un sorteig. Això ho he vist... 3Cat, ho ha dit, hora. o sigui... 3Cat, això és els dies Sí, és 8 un i 9 de sorteig. febrer, vale? Per veure la Sagrada Família. O sigui, que hi ha una cosa, veure la Sagrada Família hauria de ser gratis si ets de Catalunya. Ben dit. I bueno, és un sorteig per participar i ja està. O sigui, De fet, la fet la Lola està participant ara en viu i literalment és entrar, omplir un formulari i ja està. i ja està. O sigui, És molt fàcil. de fet és que me l'està omplint sol. O sigui que... Està posant el número de telèfon a veure? 6, 4, no? Més espantat és que crec que sí que comença així el meu telèfon. Bueno, què més? Doncs Ah, doncs ja està, per avui. per A avui ja Culturetes. està. Sí.
També, bueno, ja s'han anunciat els Oscars, que realment és el que volíem comentar. Els catalans fan coses, només que, com dir-vos, que no ens ha donat temps. No, la setmana que ve tampoc, perquè No, perquè tenim sorpreses. tenim sorpreses. Bueno, sí, doncs podem ja esperar als Oscars. Els Oscars, de veritat, i començar I els comentarem. comentar els guanyadors. Exacte. Que a més, a la meva facultat de comunicació audiovisual sempre fan la festa dels Oscars. Uf, la famosa festa dels Oscars Sí. de l'Autònoma. I que has d'anar així com una mica de gala, et donen cava, hi ha algunes activitats i veus els Oscars. Realment és una excusa per fer festa a la facultat. Sí. Però és xulo. L'únic problema que li veig és que, clar, s'acaba, imagina't, a les 2, a les 3. Jo a les 2, a les 3, on he d'anar a dormir? Si tinc Al classe a plató de les 12, ràdio. no, a la biblioteca oberta. Hi ha una biblioteca 24 hores, doncs allà anem. És terrible. O sigui, de veritat, no hi ha cosa pitjor. No hi ha cosa pitjor. I a més, les meves amigues van dir que aquest any, la Mary ho va dir, que es trauria el carnet de conduir per poder-nos portar a casa a dormir, ni que sigui. Se l'ha tret? No. Jo, tampoc. Llavors, o per dormir al cotxe, ni que fos. I no. Dormireu a la plaça cívica. No, a la biblioteca fa molt de fred, al febrer i març. A la biblioteca, t'ho dic en sèrio. Acampeu. Acampeu a la biblioteca amb una A més, tenda. a la biblioteca només pots entrar, com és 24 hores, a les 3 del matí només pots entrar amb el carnet de la uni. Bueno, almenys no et robaran. La por, però la por, els 2 anys que hem anat a última hora de no tenir-lo. Bueno, divertit. Ja els comentarem més endavant. I, bueno, com sempre, recordeu, ens podeu seguir a @elstòtils, a Instagram, TikTok, Twitter, Spotify, YouTube, a tot arreu. Més Pel falta carrer. res, porfa. Bueno, doncs fins la setmana vinent. Adéu.